Nosaltres som del grup Geostar, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i bueno, no ens considerem grans gurus del tema innovació. El que sí que podem explicar i el que sí que podem compartir amb tots vosaltres és la nostra experiència. Anant pas a pas i fent les coses d'una forma determinada, hem començat a assolir uns resultats que la veritat superen les expectatives que inicialment teníem. Són idees, són coses que a nosaltres ens han funcionat i que creiem que poden funcionar en molts altres entorns. Entre aquestes, doncs, hi ha tota la banda de formació de l'equip per innovar, és un aspecte clau. Un dels altres tips que tractarem és com traccionar això dins de la pròpia empresa, de la pròpia organització. No és fàcil. Hi ha una banda d'innovació que és la maca, la que tothom parla, la que tothom vol afegir-se. Hi ha una banda de la innovació que ningú explica, que és tot el que suposa internament i tota la feina que s'ha de fer per gestionar-ho d'una forma correcta. No? Però després mirem fora, obrim la porta. A mi sempre m'agrada parlar d'això, d'obrir la porta i mirar què és el que passa fora de l'administració, i ens trobem que grupets de 2, 3, 4, 5 persones, el que ara tant de moda està, tothom diu de startups i emprenedoria i emprenedors i tot això, són capaços de fer coses inclús molt més potents des d'un punt de vista d'usuari. I dèiem, si som tantes persones, tenim tanta experiència, coneixem bé el nostre entorn, per què no som capaços de fer això? I ens vam plantejar, doncs, veure com treballaven en aquest entorn. Vam no adoptar directament aquestes metodologies, però sí adaptar-les per després fer-les nostres, imposar-les en marxa. I això ens ha donat una sèrie de resultats que crec que bueno, poden ser molt, molt interessants de cara al futur. Geostar és un grup que treballa amb unes dinàmiques prototipant serveis sobre productes de l'Institut Cartogràfic de Catalunya per facilitar l'ús de la geoinformació de l'Institut Cartogràfic i Geològic. Doncs el que volem és mostrar-vos sobretot la part de l'aprenentatge que hi ha darrere de cada un d'aquests prototips. Aquest és el nostre objectiu. I evidentment incitar-vos, això és l'objectiu que hi ha per sota, que és incitar-vos molt i molt a reflexionar sobre aquest aprenentatge nostre, aviam com el podeu aplicar en el vostre dia a dia, com potser podem aprofitar una mica el que nosaltres hem après per vosaltres aplicar-ho en cada un dels vostres llocs de treball, a l'administració pública o a les vostres organitzacions.